cantar la libertad en castellano, en gallego, en euskera, auf Deutsch, Freiheit. És a dir, la llibertat pel damunt de tot, de les banderes i de les idees, però que no pot estar ningú tancat per les idees. Per les idees, sobretot si són idees justes, com crec que són del país nostre, no? Bé, jo vaig acompanyar l'Oriol quan anava a ser diputat a Brussel·les i la seva dona, la Neus, encara era la seva nòvia, es diu així en català, la Núvia, bueno, és que jo soc xarnega, encara que escric en català, però escolta, un poco más cerca, vale, gràcies. I aleshores va morir la seva mare i als nostres braços i l'Oriol va patir moltíssim. Era un home, vull dir, era perquè està tancat i és com si... Estar tancat és estar... No sé, és que no sé parlar. Faré el que he escrit, no? Bueno, aquest dematí he sentit la veu de la Neus, que és una dona molt discreta, l'he sentit per la ràdio, i he fet un petit escrit en homenatge a ella, al seu patiment, i bueno, ja no m'ha dit que llegeixi, no? Vale. Que vida llanones. Encara és fosc. Escolto a la ràdio la veu d'una dona que té el seu home empresonat. Ahir algú comentava que hi ha presons que tenen piscines i no sé quantes coses. Que ridícul és tot. Estimes algú de qui has tingut el cor molt prop, a cau d'orella. Has escoltat el cant d'un bategà del seu cor que durarà fins la mort. La teva oïda ha escoltat la seva música monòtona, la de la seva vida, i tu has acompassat els sons d'aquell tic-tac als de la teva. Has acaronat la seva pell, has intentat, sense ferir-la, atravessar-la per arribar potser a la seva ànima. Has agafat les seves mans entre les teves, en un intent de comunió profunda, de fusió instantània i eterna. Has sentit el seu desig i la curta intersecció a una mort fugaç, passatgera, ingràvida, en un acte d'amor. I ara el tens allí, aquí al costat, està en una gàbia. Ell pot pensar, pot treballar i escriure, potser pot nedar, jugar a la pilota, potser pot veure algun programa de televisió o escoltar alguna emissora de ràdio, però està tancat. La veu de la dona és dolça, trista i profunda. El seu nom és el mateix que el de les aigües gelades que cobreixen els cims de la meva terra. Les baranes daurades són barrots i el sol comença a lluir damunt d'elles. Lluentes les veiem, les baranes, i jo pensaré en ella i en les presons que tenim, que ens barren els sentits, anhels i els somnis, i en el sol que descela la neu.